Aquests espais que trobem, em permetreu una cita a un llibre recent, aquests espais que trobem entre aquesta Icària i aquesta Ítaca, agafant el llibre de dos valents enginyers de ponts, i m'agrada descriure'ls així, com són el Xavier Domènech i l'estimat Joan Tardà. Aquest camí que hi ha entre aquests dos àmbits, aquests dos terrenys, aquests dos territoris, doncs jo crec que el propicia, el facilita, en genera aquests espais de comoditat i de treball a una universitat com aquesta, la Universitat Progressista d'Estiu de Catalunya. L'estranyesa, que està en el títol. En aquests temps en els quals el coneixement no ens determina tant les certeses com ens ajuda el coneixement, el debat, l'intercanvi de maneres de pensar i de visions, no ens ajuden tant amb les certeses, tant de bo, sinó que, en tot cas, i això ja és molt, i això segurament és el que hem de preservar, ens ajuden o ens donen claus d'interpretació en la incertesa, la incertesa que ens toca viure. Per tant, benvingut aquest lema, benvingut al reconeixement d'allò que no sempre ens quadra, d'allò que no sempre podem classificar fàcilment, benvingut perquè segurament serà un reflex més real, més sincer, més honrat del que és la realitat. La UPEC té avui un repte triple de repensar un nou món en clau progressista i això fer-ho acceptant les discrepàncies en aquest exercici i saber forjar consensos. Per tant, subratllo acceptar discrepàncies i conviure amb aquesta manera diferent de veure les coses, forjant consensos i aliances que permetin no només pensar aquest nou món que voldríem més solidari, més just i més pacífic, sinó identificar els elements adequats per construir-lo. Em sumo clarament a la nostra vocació com a gent que venim de les esquerres de construir. Un racisme quotidià que malauradament és latent i ha estat interioritzat per una part de la nostra societat. Aquests darrers dies n'estem tenint proves descoratjadores amb els menors no acompanyats i algunes actituds delictives molt greus, però absolutament minoritàries. L'excepció ha fet la regla, manipulada per alguns desaprensius per criminalitzar tot un col·lectiu de menors estrangers desprotegits. Menors estrangers desprotegits. Cada 8 hores hi ha una denúncia per abús sexual, sovint, ben sovint, produïdes per entorn familiar o coneguts. Però hi ha qui prefereix posar l'accent en allò que no és la norma ni de lluny. Quan un menor agredeix, no donem informació sobre si és fill de família desestructurada, ni sobre si estudiava o treballava, ni sobre les seves idees polítiques, excepte si podem fer un lligam interessat per despertar latents fantasmes del passat. Joves i, permeteu-me, moros, la doble estigmatització. Entre totes i tots, els demòcrates d'esquerra hem de construir ponts de fraternitat i entesa, que també han de servir per desmuntar l'arquitectura repressiva de l'estat espanyol i conjurar-nos per revertir la gravíssima regressió de drets i llibertats bàsiques a Catalunya i Espanya entre el 2011 i 2018. En un temps com els presents, acabat, de moment, el frenètic cicle electoral, es fa imprescindible encarar el futur amb determinació a través d'un rearmament ideològic de l'espai d'esquerra. Una redefinició ineludible que permeti donar solucions pràctiques i útils als problemes quotidians dels nostres conciutadans i conciutadanes. Benvinguda sigui un altre any la Universitat de l'Esquerra Plural, que ha de partir de l'anàlisi, l'intercanvi i el diàleg crític, contribuir a enfortir els mecanismes de pensament, elaboració i difusió de la cultura i les idees de les esquerres catalanes. Aquestes jornades no sols seran útils, sinó que absolutament necessàries per trobar en una àgora oberta de debat serè i reflexió acadèmica els elements i rutes que permetin donar resposta a alguns dels reptes que ens planteja el futur del nou país que volem. Les forces republicanes estem construint des de l'esquerra aquest país i aquesta república que volem i no defallirem. Gràcies.